Miyaka, la sacerdotessa de Suzaku, va tornar al seu món i va buscar per tot arreu la Yui, la seva millor amiga. Però no la va trobar enlloc. Això li va fer pensar que potser havien fet entrar la Yui en aquell altre món per equivocació. Amb aquest pensament al cap, la Miyaka va tornar de nou a aquell altre món. Però el que l'esperava allà era la invasió de l'imperi per part de Kuto, l'imperi veí. Per trobar els membres de les 7 constel·lacions amb rapidesa, la Miyaka va deixar el palau i va anar a trobar en Tamahome. Però llavors... Tamahome! Unes mans misterioses van capturar la Miyaka. Enemics invisibles. Miyaka! No és aquí. M'has fet mal! Uf! Uf! Què? Aquest noi... Sacerdotessa de Suzaku, no em fa res que em mosseguis, però has de saber que els sicaris de Kuto et volen matar. I ara me n'he d'anar. Adéu, ja ens veurem. Què? Sisplau, espera! Però qui era aquest noi i per què m'ha dit que em volen matar? Miyaka! Tamahome? Estàs bé? Sí, estic bé. Estic bé. Però qui pot voler matar-me? Noriko! No els miris! A veure, Noriko, què ha passat? Exactament el que veus. Després que s'emportessin la Miyaka i que tu sortissis corrent darrere seu... Les fletxes apuntaven cap al lloc on era la Miyaka.